crec que el fet de que el jugador més millor del món, possiblement històricament serà el millor jugador de la història del futbol, sigui un exemple i veritablement reflexi amb la seva actuació, amb la seva forma de ser, aquest valor, indubtablement això és un exemple molt important per transmetre a la joventut, perquè es donin compte de que un pot ser el millor jugador del món, però ser humil i tindre respecte pels demés. És molt bon amic.